Sí, doncs esta és l'opinió de Pablo, que deia que ha arribat el moment ja que està molt ben dels pitidets i les bocinades, però que la situació comporta donar un pas més enllà, no, Raimon? Sí, efectivament, això és el que plantejava el company. I bé, avui per a parlar sobre aquesta qüestió de la desobediència, donat que inclús entre ja el professorat, durant aquestes mobilitzacions que estan tinguent lloc aquests dies, està ja apareguent alguns primers actes de desobediència, i per tal d'evitar que n'hi hagin problemes... repressions. Clar, principalment per evitar la repressió hem contactat amb Dachu Peris per parlar precisament, que ja va estar amb nosaltres l'altre dia per a parlar de la caixa de resistència, per a fer aquesta breu introducció per al manifestant introducció a la desobediència civil. Per a dummies. Per a damis, efectivament. Hola Dachu, moltes gràcies per estar amb nosaltres de nou. Hola, gràcies a vosaltres. Ens escoltes bé, millor que l'altre dia? Sí, molt millor. Prou. A poc. I bé, moltes gràcies també per el préstec del grup Electrogen, gràcies al qual van l'altre dia poder... Moltíssimes gràcies. Bé, no és un préstec, és col·lectiu. Bé, la primera pregunta que et volíem fer és què és la desobediència civil? Bona pregunta. Bueno, la desobediència civil és simplement una pràctica que consisteix precisament en això, en desobeir lleis normatives que o bé ens semblen injustes o bé han dut a situacions injustes o han portat a una situació d'opressió. Una manera de cridar l'atenció sobre estos aspectes opressius o injustos de la legalitat és desobeir-la. No només pel fet de que si ens sembla injusta la desobeïm, sinó també per les conseqüències que té a nivell mediàtic de la desobediència. Però bueno, bàsicament la desobediència civil és això, desobeir. I aquesta desobediència se pot dur a terme de distintes maneres, no? Podem, per exemple, parlar de no cooperació, podem parlar d'acció directa, podem parlar d'accions de sabotatge, de deserció institucional, no? Ens podries fer un panorama d'aquest... molt superficial, no és necessari entrar en molta profunditat en això, tampoc. Bé, bueno, bàsicament és el que ja has explicat tu. N'hi ha diferents tipus de desobediència civil. Ara mateix jo crec que de tots els que has nomenat podem parlar d'una desobediència més enfocada en una acció directa, podem dir, entre cometes, no violenta. I dic entre cometes perquè moltes voltes el terme violència sembla subjectiu o difús, però la idea ara mateixa, jo crec que la desobediència civil hauria de centrar-se en este context de la vaga en accions directes. Sí, també vam estar parlant de la possibilitat de desobeir, per exemple, quan es van plantejar els serveis mínims. En aquell cas no va haver suport per part del professorat per dur a terme aquest tipus d'accions. Aquell tipus d'accions serien també una forma de desobediència civil que podríem incloure dins de la desobediència administrativa o alguna forma d'aquestes, no? Sí, a veure, és com una obsessió de consciència, bàsicament, però clar, principal, bueno, a nivell bàsic de desobediència civil és que siga una acció col·lectiva. Aleshores, si una acció no és col·lectiva, pots, en últim terme, tractar de fer-ho per a cridar l'atenció, per a que es parle, per a
buscar una repressió que se'ls torni en contra a les autoritats, però la situació ideal per a fer aquesta desobediència civil, la necessària, ja no només ideal, sinó necessària i òptima, és que siga una acció col·lectiva, que siga una lluita col·lectiva. Clar, per això fa falta molta organització, molta coordinació, fa falta tindre aquesta cultura de lluites col·lectives i pues, no és una cosa que es pugui fer d'avui per a demà. La situació que vam tindre en aquell moment en aquests serveis mínims abusius va ser molt precipitada. O sigui, uns dies abans, un parell de dies abans de començar la vaga, ens van dir que tot el professorat de segon de batxillerat havíem de complir els serveis mínims. No ens va donar temps a reaccionar d'una manera col·lectiva. Sí, i ara crec que la gran pregunta al voltant de la qüestió de la desobediència és quan una llei o una ordre perd la legitimitat, o sigui, a partir de quin punt una cosa que és legal la podem considerar que no és legítima i que, per tant, estem o la decisió de desobeir és legítima. Clar, a veure, m'estàs fent una pregunta que és molt subjectiva, no? Però bàsicament podríem dir que pot ser quan els drets fonamentals, o si volem dir drets humans, comencen a vulnerar-se, una llei per tota la legitimitat, i la desobediència civil precisament una de les coses que fa és posar sobre la taula i qüestionament de la legitimitat d'una llei o de la legitimitat de la legalitat. Clar, i en aquest sentit podríem parlar que d'eixa desobediència que naix d'un gest d'una nova legitimitat es pot construir a partir d'ahir una nova legitimitat que duga lloc a generar nous drets, una nova legislació, una institució nova. I bé, crec que seria important recordar que molts drets dels que avui en dia gaudim han sigut possibles perquè va haver algú en algun moment que va desobeir. Sí. Clar, o sigui, el que passa moltes voltes és que quan un col·lectiu, un grup de persones s'està qüestionant la legitimitat d'unes lleis o d'una normativa o de la legalitat, mentre no criden l'atenció, i una bona manera de cridar l'atenció és precisament aquests actes de desobediència civil, això queda en silenci. El que volem precisament per a crear una pressió sobre les autoritats que tenen la potestat per a canviar la legalitat, una manera d'exercir aquesta pressió és precisament cridar l'atenció dins de la societat a través d'aquestes accions que comporten una desobediència. És a dir, no és només l'objectiu de la desobediència no és només el fet de desobeir, de fer una obsessió de consciència perquè moralment no vols obeir una llei injusta, sinó que saps que a partir d'ahí pots posar dins de o posar el focus mediàtic, o per almenys que se faci ressò i aquestes accions per a, com tu dius, a partir de deixar clar la falta de legitimitat d'una llei, que les autoritats se vegin obligades, en certa manera, a canviar-la. No perquè les autoritats de sobte vagin a voler ser legítimes, sinó perquè la mateixa societat fa pressió sobre elles. És un dels papers que té la desobediència civil, no? Fer que la tensió augmente fins al punt de que no es puga mantindre en silenci o amagada. Perfecte, i ara que ja més o menys tenim un poc dibuixat el marc teòric en el qual la desobediència civil rep la seva legitimitat i la seva raó de ser, m'agradaria parlar un poc sobre qüestions ja una mica més pràctiques o des d'un punt de vista estratègic. O sigui, dintre d'aquestes formes de desobediència, quines estratègies poden ser més útils? Podem parlar de desobediència simbòlica, de bloqueig, ocupació. Quines són les que creus que
en particular en aquest context, podrien tindre més recorregut i aconseguir uns objectius o bé, per exemple, en aquest cas estàvem parlant principalment de canviar l'agenda negociadora de conselleria i la relació de forces que n'hi ha entre l'administració i el professorat en vaga. Sí. A veure, també depèn de cada situació. En aquesta situació concreta en la que potser ens hem unit moltíssima gent que en realitat no tenim, no som un grup de confiança, som moltes assemblees diferents que no han tingut contacte fins ara, jo crec que les accions de desobediència haurien de ser d'un perfil més baix, no accions directes molt, com dir-ho, massa combatives, massa polèmiques i sobretot que no impliquen massa risc perquè no tenim aquesta cultura de desobediència i de lluites. Més que no tinguem la cultura de lluita col·lectiva, que jo penso que a nivell de col·lectiu de professorat no la tenim perquè som un col·lectiu molt divers, és que no tenim aquesta afinitat entre tot el col·lectiu que podem dur a terme aquestes accions de desobediència. Sí. Aleshores jo penso que hauria de ser accions més bé poc polèmiques, sobretot perquè depenem molt, estem a l'estar ja. No és una cosa que partim de la base de que ningú coneix la problemàtica, sinó que a l'estar ja, bàsicament en el centre ara mateixa dels mitjans, i ser pas ja l'hem donat, ja no el necessitem. No necessitem cridar l'atenció d'una manera molt contundent, però, com dius tu, per a pressionar a aquests agents negociadors, sí que jo crec que hauríem de fer un pas més i deixar ja de fer tot el que toca sempre, deixar de tindre por a les conseqüències a nivell legal, administratiu, etc. i ser un peliu més valents. Per exemple, ara que estan dient una altra volta agarrant el tema dels serveis mínims, ara arriba la pau, les proves d'accés a cicles, tot el professorat d'FP, tot el professorat que ara pot estar en tribunals de les pau, perdona que tinc que ser-vos, jo crec que ahir, sense ser una acció directa que va a poder tornar-se en contra per si l'opinió mediàtica, o sigui, si l'opinió general, els mitjans, etc., comencen a parlar de violència i tot això que hem tingut fins ara, jo crec que és una acció molt simple i simplement és fer objecció simplement a uns serveis mínims que són abusius i que, a més, estan intentant neutralitzar d'alguna manera la vaga que hem començat ja fa 3 setmanes. Sí, Dachu, soc Ivan, molt bona vesprada. Un dels nostres convidats que tenim aquesta vesprada, Miquel, ha parlat de que la lluita, el professorat és molt divers i que les lluites són molt diverses. Per tant, és un poc al fil del que estaves parlant tu. Hem d'aprovar o hem de tolerar totes aquestes modes diferents de lluita, però, no sé, seguir un poc l'exemple de Catalunya. Avui mateix han tallat la set, l'altre dia van fer un concurs de paelles també en la set, no sé, aquest tipus de desobediències civils que, com tu dius, no crec que ens fiquen en el focus mediàtic perquè, com bé dius, no ho necessitem i que tampoc són massa agressives i que inclús podem guanyar gent per a fer aquest concurs de paelles, un bon professorat ja en experiència en l'arròs, no sé com ho veus això. Sí, no, és que en realitat són aquest tipus de coses també les que necessitem. Accions que no només no siguin agressives, no siguin violentes, sinó que a més fomenten un poc aquest ambient d'alegria que moltes voltes fa falta en les revoltes, per dir-ho d'alguna manera. I a més això, és que aquest tipus de coses ens apropen més a la resta de la societat que una altra cosa. Aleshores,
per una banda, el que vos havia comentat, aquesta desobediència més administrativa de ara vaig a negar-me a complir els serveis mínims perquè són abusius, perquè estan neutralitzant la vaga i els seus objectius, i d'una altra banda, aquest tipus d'accions que són més creatives, que ens apropen més a la resta de la societat, jo crec que no fan mal a ningú i ajuden també. No aïllades, però també ajuden d'alguna manera a pressionar sobre el que estava comentant, sobre les negociacions, sobre la conselleria, que no té moltes ganes de negociar. Sí. I bé, a veure, ara, posem-nos en una hipotètica situació. No serà que així des d'esta ràdio s'està cridant a una situació així, però... No patisques que ja ho faig jo, tranquil. Imaginem que a l'acabar una manifestació un grup significatiu de persones s'ajunten i diuen anem a tallar l'avinguda Pius XII, ¿vale? Quins són els riscos que assumeix aquest grup de gent quan decideix ficar-se al mig del carrer i sentar-se de manera pacífica? Bueno, a veure, ens podem enfrontar simplement a sancions administratives. Tenim la llei Mordassa, que, bueno, està ahí per a, precisament, que no calga ni un xui per a jutjar si el que estem fent és constitutiu de delicte o no, perquè així són jutge i part que es diu, qui ens la posa, però té la part bona de que bueno, és simplement una sanció administrativa i ja està. Una multa econòmicament 300-600 euros, és a dir, mentre siga una cosa que estem perdent diners simplement i ja ho estem perdent en la vaga, de totes maneres, jo crec que no és una situació, no són unes conseqüències, uns riscos que ens puguem fer-nos enrere per això. I a més el que jo dic sempre, a mi moltes voltes jo quan en l'alumnat he parlat d'estos temes, quan me diuen però a tu no te fa por això que, pues lo típic que els alumnes ja sabem que són tots molt doctors i s'enteren de tot i quan te pregunten i a mi moltes voltes m'han dit però no te fa por? No me fa por precisament això perquè jo confie en que la resta de la gent va estar ahí. Aquestes coses no anem a deixar mai a soles a una persona que li hagin posat una multa per tallar en un carrer. I això ho sabem i no ha passat mai. O sigui, aquestes coses sempre se paguen, s'afronten d'una manera solidària. Si hem fet una acció col·lectiva, les conseqüències s'enfronten també de manera col·lectiva. És a dir, que no n'hi hagi por de fer accions per por a les conseqüències, que no tinguem por en aquest sentit, perquè és que no estem a soles. I en aquest moment és normal tindre por, però d'alguna manera jo sé que vos anime a fer aquest pas en front i no deixar-se dur per la inseguretat del moment, perquè és que estem envoltats i envoltades de gent que va estar ahí, tant en el moment de fer-ho, d'enfrontar-se en aquest moment a la policia, el que siga, com en les conseqüències ja a un nivell legal. Que ja te dic, les conseqüències a nivell legal són irrisòries, saps? O sigui, multes econòmiques, sancions administratives, llei Mordassa i poc més. Sí, i en el cas de que parlem de desobediència administrativa, me refereix a negar-se a corregir les PAU, etc. Entenc que el recorregut també és un recorregut administratiu i que el que dius per a un cas també pot servir per a l'altre, no? És una decisió col·lectiva, de manera col·lectiva ens fem també responsables d'això que passa. Clar, ahí tenim ja una altra part. Ahí podem enfrontar-se a un expedient. Aquest expedient no es pot enfrontar com una multa de manera col·lectiva. A qui li obrin l'expedient se l'ha de minxar, però és el que comentàvem quan els serveis mínims, quan estàvem plantejant-se desobeir els serveis mínims del professorat de segon de batxillerat.
te poden obrir un expedient si 10 o 20 persones s'atreveixen a desobeir, però si 500, 1.000, 2.000 persones s'atreveixen a desobeir, a veure qui és la conselleria valenta que obri expedient a tanta gent. I a més, una altra cosa te dic, si ho fan, millor per a nosaltres, perquè moltes voltes la repressió també se pot utilitzar després per a ampliar aquestes conseqüències positives de la desobediència civil. És a dir, si tu tens un objectiu, la repressió forma part dels mitjans per arribar a aquest objectiu al que vols arribar a través de l'acció de desobediència civil que m'emprens. Sí, i bé, abans Miquel, de fet, es preguntava sabem que els sindicats no ens van a donar recolzament, suport si decidim desobeir, i es preguntava ho farà la coordinadora? Deixava la pregunta en l'aire. Més enllà de si la coordinadora donaria suport a aquestes accions, perquè crec que també és una pregunta a la que tu no tens resposta, sí que volia preguntar-te per la caixa de resistència de la que vam estar parlant fa uns dies, en la que allí es diu que una de les condicions, un dels requisits per a accedir a aquesta caixa de resistència és haver patit repressió durant la vaga. En cas de que es dugueren a terme aquest tipus d'accions i que n'hi hagueren sancions econòmiques, administratives d'aquest tipus, la caixa de resistència que han muntat la coordinadora junt amb la Fundació Escola Valenciana podria servir per a fer-se càrrec d'aquestes situacions? Clar, o sigui, això ja no és que siga un dels requisits que has de complir, sinó que o sigui, no és que has de complir tots els requisits, sinó que només en complir uns d'estos requisits la caixa de resistència ja va a ajudar-te. Saps el que vull dir? O sigui, encara que el que estàvem comentant, un altre requisit siga fer vaga, si en un moment determinat tu no estàs fent la vaga però has anat a una acció dins de la vaga, a les mobilitzacions dins de la vaga i has patit aquesta repressió de tindre una sanció econòmica, la caixa de resistència està ahí per a donar suport, per a suport econòmic. D'acord. I bé, tornem a aquest moment en el que estem en el carrer, decidint tallar l'avinguda Sant Pius XII i un simpàtic policia t'identifica. Caballero. Quines són les obligacions que té aquesta persona identificada i quines coses no està obligada a fer? Bueno, aquesta persona està obligada a ensenyar-li, òbviament, a ensenyar-li la seva identificació. Si no la porta damunt, jo sempre recomano que la portem damunt, perquè si no la porta damunt te poden retindre en aquest moment, te poden retindre ahí o fins i tot dur a la comissaria si tenen ganes de jaleo per a identificar-te. I bàsicament és això, les obligacions que tenen. Tens també dret a demanar-li la identificació al policia que t'hagi requerit la teua i poc més. I conforme has presentat la teua identificació o bé en aquest moment en el carrer o si no la tens i te volen fer el lío i dur-te a la comissaria i tot això i presentar-la, en el moment en què hagin aconseguit això, la teua identificació, pues te'n vas i ja està. És a dir, ni número de telèfon, ni WhatsApp, ni correu... Res. No estàs obligat a donar el teu número de telèfon. Normalment te'l demanen i tu dius preferís no dir-te'l i punt. Si te sembla més còmode dir no el recorde, doncs dius això, no el recorde i ja està, però no estàs obligat a donar no només el número, sinó ni siquiera a entregar-ho, a entregar el mòbil per molt que te'l demanen. Sí. I tampoc te poden obligar a signar cap document, veritat? Ni donar les xarxes socials que tingues, ni res. No, res. T'identifiquen i punt, ja està. A veure, jo t'estic parlant des de la meva experiència, però no soc cap advocada ni res. Te parle de la meva experiència o de consells que m'han donat advocades, però no soc cap experta, saps? Nosaltres tenim així la trampa, tenim una xulla d'alerta solidària
en què, Feu bé. clar, en cas d'identificació, la informació que tens que donar és el que figura en el DNI, res més, i sí que diu, en el cas de detenció, sí que t'han d'informar dels motius, tens dret a que et porten... I dels teus drets. Clar, tens dret a que et porten al metge i donar constància de l'estat físic, i aquesta visita mèdica ha de ser sense presència policial. Sí, fins i tot encara que no tingues res. O sigui, encara que tu no tingues res, però perquè siga, estàs sospitant de que van exercir violència sobre tu, que vaig a un metge i només per quedar-se acte de que tu estàs perfecte, que no tens cap res, senyal en el cos, que vull dir que tampoc és que ara anem a posar-se paranoics i a qualsevol moment que ens detinguen anem a demanar anar al metge, però si pel que siga tu sospites de que te van a fer alguna cosa, pues el metge per lo menos que deixi constància de que tu has arribat ahí en un estat perfecte. Clar. I després que també tenim dret a pagar el mòbil i qualsevol dispositiu digital que portem i a comunicar la detenció a la persona que vulguis, no necessàriament a l'advocat. És recomanable tindre contacte amb algun advocat. També l'altre dia ho comentàvem, tindre a la mà el telèfon d'un sindicat, d'alerta solidària, d'algú que te puga donar també aquest tipus d'assessorament. I bé, més enllà de... Dime. Sí. No, que, a veure, jo el que sí que recomane o bé tindre el número apuntat o bé tindre l'advocada a qui vulguis que avisi. Només en dir nom i cognoms des de la mateixa comissaria busquen i han d'avisar-la per a que vinga. Si pel que siga en aquest moment no tens ni telèfon ni noms, com no estàs nerviosa pel que siga i no saps a qui avisar, que criden a un advocat o una advocada d'ofici i ja te poses en contacte amb ella per a dir-li, mira, a mi el que passa és que jo vull parlar amb aquesta persona, però l'advocada de moment, i ja en aquest moment faràs el canvi. Però que per no recordar el nom o el telèfon de l'advocat o l'advocada de confiança que no et quedes sense advocada. És bàsic tindre des del primer moment assistència d'advocat o advocada. D'acord. I una última pregunta, que ja podríem dir que és les qüestions més pràctiques, més, podríem dir, vulgars, però que al mateix temps són fonamentals, són molt importants. Com fer això? Abans que me facis qualsevol pregunta més enllà, puc dir-te només sobre la detenció un parell de qüestions més? Te ho dic més que res perquè, clar, és un moment en el que tens super vulnerable, tens por i en aquest moment no reacciones ni saps quins són els teus drets, quins no, perquè per molt que ho hagin dit, això te sona a retaïla que ni t'enteres del que t'estan dient. Tens dret a negar-te a que te prenguen mostres d'ADN, perquè moltes voltes van cara a tu en un palet d'estos dels oïts a ficar-te el dins de la boca per agarrar-te ADN i no t'informen de que tens dret a negar-te. Una altra cosa, si no tens fitxa encara i te volen obrir la fitxa en aquest moment, t'han de fer fotos i el primer que te pregunten és si tens cicatrius o tatuatges per a fer-te foto d'ahir també. Si tens cicatrius o tatuatges en llocs no visibles, en llocs íntims, no tens per què ni despullar-te ni res perquè te facin la foto ahí en aquest lloc, perquè tot això serveix perquè si és una part del cos que vas ensenyar normalment i apareix en algun puesto, saber identificar-te. Tu de normal no vas ensenyant el cul o les mamelles per ahí que te puguen identificar després a través d'un tatuatge que tens ahí amagat. No sé si m'he explicat. Clar, sí, nítidament, perfectament. Vale, perdona, que me pareix important. Molt important, sí. I bé, tornant a aquests consells pràctics, per exemple, si estàs pensant tu i el teu grup d'afinitat en tallar un carrer, hem de fer un cartell i enviar-lo a un grup de WhatsApp amb 1.000 persones? Això és molt important, Nacho, per favor. Jo no ho faria, la veritat. Com no fer Una altra coses? cosa és que... Exacte. Jo tractaria de el que farem, no sé si va ser ahir, després ahir, perquè ja no sé en quin dia visc, però el dia que s'assentarem, va ser ahir? Ahir. No sé ni el nom de l'avinguda. Pius XII, va ser Issa, crec que sí.
simplement boca a boca, saps? Estàvem ahir, li ho vas dir a una xica, la xica me va ajudar a dir-li una altra, i al final, per grupets de gent que estàvem ahir esperant a veure com anaven les negociacions, anem a fer una passeja fins ahir, a veure si ens fan cas. I ja està, millor aixina que començar en cartells, perquè quan comences en cartells, pues, òbviament, ja saps el que va passar, que quan arribes al lloc això va estar ple de letxeres que no van a avisar-te fer res. D'acord, per tant, I a banda, no només això, sinó que els infiltrats poden anar per ahí, no saps a qui li pot arribar. Per tant, recordem que en una assemblea de docents de Catalunya descobrien que hi havia 2 policies infiltrats. I en l'Horta, a València. Sí. Lo va destapar la directa. Sí, Dachu, una última coseta. Si a algú se li ocorrís fer un concurs de paelles en la P7 a l'altura del bypass, no fem cartells, veritat, i ho comencem a difondre per WhatsApp, ni Twitter, ni Instagram. Gràcies, Dachu, per l'aclaració. Millor que no. Una última pregunta. Jo és el meu consell, millor que no, però... Ara crec que sí que és l'última, de veres. Grups no. Xats personals de WhatsApp, per ahir, què? Li escrius al teu col·lega anem a tallar en tal carrer o millor evitar... Jo sempre recomano el Signal. Això, altres aplicacions de missatgeria. En lloc de WhatsApp, sí, jo recomano el Signal, que és més segura, més directa i no té per ahí servidors en mans de qui no han d'estar. D'acord. Aleshores jo preferiria veure com la conversa presencial, res, però a falta de conversa presencial jo recomano l'aplicació ISA, el Signal. A mi m'ha arribat per ahir que Delta és fins i tot un poc més segura que Signal. Sí, és menys coneguda també, però sí. El Signal és que la té més gent, però qualsevol aplicació que no siga WhatsApp, Telegram, millor. Bé, doncs moltes gràcies, Dachu. Crec que ha sigut un repàs, anava a ser breu, però al final crec que amb molta profunditat. Costa un poquet ser breu, de vegades. Moltes gràcies per atendre'ns de nou. A vosaltres. I ens veiem als carrers. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, que vagi molt bé i moltes gràcies. Ànims. A tu. Vinga, adeu. Adeu. Hem parlat amb Dachu Peris, professora de filosofia al IES Berenguer Dalmau.